I sempre és la manera, sempre és la manera, no hi ha manera de resoldre-ho, això no hi ha manera de resoldre. És a dir, a la que ho volguessin resoldre, tindrien de plegar l'exèrcit que tenen. I no solament això, sinó que està ajudant a la revolució mundial, que això la gent no té ni idea del que està passant. De la quantitat, per exemple, fa 2 o 3 anys o 4, no sé quants, que deien que Cuba li costava a la Unió Soviètica $1 milió diari. Si no, no s'aguantava Cuba. I això és una cosa que sabem, és que hi ha totes les que no sabem. Per exemple, de vegades inclús s'equivoca, no? De vegades es fa unes patinades terribles. Va donar una milionada per la presa de Swan d'Egipte, que és l'esclosa més gran del món, el pantà més gran del món. Doncs, això en temps del Nasser, no? més. Però llavors va venir l'altre, el Sadat aquest, i es va girar cap als Estats Units. I ara se'n beneficia del diner rus contra Rússia, no? I això doncs és continuat. Jo he estat a Rússia, i bueno, el tema de l'agricultura ja sabeu que sempre està malament, i que sempre té problemes d'agricultura, que no hi ha manera de tenir prou blat, ni prou d'això, ni prou carn, oi? I llavors ha de comprar fora, i ha de dependre, però gràcies a aquest paraigües militar soviètic, els xinesos han pogut fer l'altre. És a dir, els xinesos van ser amics de la Unió Soviètica mentre eren fluixos, mentre feien l'agricultura i mentre feien la indústria petita. I quan ja van tenir indústria pesada, xaf. No? Però necessitaven aquesta protecció soviètica perquè si no els Estats Units els haguessin menjat. O el Japó, o qui fos, no? Necessitaven de l'ajuda dels altres, és a dir, que han viscut dels altres i se n'han aprofitat, i ara estan jugant en contra, i estan jugant aprofitant el seu equilibri, el qual demostra el poc internacionalisme proletari que hi ha, la poca maduresa de l'internacionalisme proletari, no? El Vietnam, doncs, és més pro-soviètic que pro-xino, el Vietnam. Però és que la Unió Soviètica es va volcar sobre el Vietnam per la guerra contra els americans, per volcar, i contra els francesos abans, també, no? Contínuament, tot. Vietnam, Laos, Camboya, etc. I mira, i així és la cosa, no? I està fent, doncs, vies de tren a Angola, a Moçambic, i per tant, a Nicaragua, i viu la Pepa, perquè Nicaragua està, hi ha armes per la revolució, que ells diuen, etc. No? Hi ha tot de problemes. És a dir, el que passa que quan un mana un estat, no sempre pot seguir la ideologia. No sempre, perquè si se li mor la gent... És a dir, a la Unió Soviètica, l'única que li donava blat era l'Argentina. Quan els Estats Units van fer el boicot ara, últimament, el Reagan, contra Rússia, l'únic que donava blat era l'Argentina. Esclar, l'ha d'ajudar. Però és que resulta que la guerra aquesta és fatal per Rússia, perquè els barcos argentins no poden anar a Rússia a portar blat. Està bloquejant. I això la gent no ho sap. No sap que és una de les raons per les quals el Reagan va apretar els anglesos perquè anessin allà. Per castigar l'Argentina i per fastidiar Rússia. Però... Bueno, és que és terrible, és al·lucinant. Pensa, ara tu t'imagines que tu fossis el Brezhnev, el Leonidas Brezhnev, que no tenen la tecnologia que tenen els americans. Ara diuen que els CCS aquells, uns trastos que de la banda dels americans en diuen els Pershings, els Cruis i no sé què més, que són els nuclears, que són coets nuclears, doncs els russos també en tenen més, i més instal·lats, que en diuen SS no sé quant, tot SS guió, no sé què. Doncs el Reagan ara està a Europa, els Estats Units a Europa, és per convèncer els europeus que tanquin totalment les espiques de la tecnologia, perquè que es faci secret del tot, perquè els russos han fet els SS copiats dels altres. I han agafat tecnologia americana i els han fet. I és que es filtra tot, baden i es filtra. Això és un dels arguments que donen per dir que són liberals els occidents, més així, més informatiu i tal. I ara el Reagan vol tancar tot això. Doncs la Unió Soviètica no té la tecnologia que té l'Estats Units ni té diners per dedicar-se a investigació contra els Estats Units. I aleshores què passa? Doncs que una xarxa d'espionatge industrial impressionant per poder robar aquesta tecnologia. I tu t'imagines que el senyor Brezhnev que ara diu, ara ja m'han fet tot, ara m'han inventat la bomba neutra i no sé com va això. I de seguida buscar un antídot, perquè si no, si es perd l'equilibri estan perduts. Això és una espècie d'allò que fan així, un pols d'aquesta. I nosaltres anem dormint cada nit tranquils i aquells de repente a les 3 de la matinada la dicen, escolti, hem detectat que un submarí nord-americà que s'ha escapat per la Islàndia té una parellet que neutralitza el nostre radar. Ja tens aquell tio fotut. No sé si m'entens, perquè allà se li filtra tot. Fixeu-vos que en aquesta guerra de les Malvines, aquestos els, com si deia, l'Exocet, aquests trastos d'Exocet, doncs els barcos a pica, tota la marina no serveix per res, de cop i volta, només que hi ha un trastet. Fixeu-vos que per via de torpedinada de submarins, els anglesos són tan eficaços que van tombar aquell creuer gros, com se deia aquell? No, el creuer dels argentins, el creuer aquell primer. El Belgrano, sí, el Grano, no sé què. Des d'aleshores, la marina argentina ja no s'ha vist. No s'ha vist, és que no s'ha vist.
no existís, ja no n'hi ha, la Marina Argentina ha desaparegut. Només perquè hi havia uns trastets que els eliminaven. I els altres igual, amb l'exocet aquest, l'únic que han fet és que tenien de posar els barcos molt enllà perquè no hi arribessin els avions, que no podien ni acostar-se a les Malvines, que havien d'estar més a l'est. I quan s'acostaven, pam! Però això no és res comparat amb la gran guerra que hi ha tàcita, la guerra freda aquesta que diuen, no? Entre que les dues grans potències del món, i hi ha la que una de les dues va de l'altra, li fica l'exocet entre la sota la línia de les flotacions amb l'aigua. O sigui que és una cosa terrible, la responsabilitat aquesta, el joc aquest, és una immensitat. Vigilància a tots. No sé si recordeu aquella vegada que el Khrushchev a les Nacions Unides va treure una sabata allà protestant perquè havien pescat un avió espia nord-americà que el van fer caure. No? I, doncs, estan vigilant l'un de l'altre rabiosament. No sé, però bueno, una cosa, aquests dies posava que havia satèl·lit els Menéndez, aquell, em recordo Menéndez també, o Menéndez, no sé què, o Martínez, que mana allà a les Malvines, a l'Argentí que mana, doncs es comunicava amb els capitostres de l'Argentina i dient que allò anava malament i que s'havia de reclar d'una altra manera perquè això no tirava, no sé què, no sé què, es queixava de que l'armada argentina no es veia per enlloc i tot de coses, per això ho han pescat tots els americans perquè tenen uns satèl·lits que sí reflexen, però també pesquen el que es reflexa i s'ho vigilen tot, i se sap tot de tot. Hi ha això dels russos que estan avisant els argentins i ara es deia avui, deien que els americans han evitat que els anglesos doncs bombardegessin tot l'Argentina i que ho feien des d'uns camps d'aviació secrets a Xile. O sigui que Xile estava d'acord amb això, amb Gran Bretanya, i tenien ja camps d'aviació allà i avions allà a punt, a Xile, per atacar l'Argentina per l'esquena. I els Estats Units d'iniciació s'embolica així malament, perquè s'arma la guerra mundial. Aquí. I començam a usar països, oi? O sigui que la cosa és terrible. I les responsabilitats són tan enormes que costen molt de sospesar-les, a veure qui sí i qui no. I a més, l'Stalin doncs, és un home que va pràcticament cremar una generació de russos. I perquè les generacions següents estiguessin en respiració una mica. Es va cremar. A la Guerra Mundial, ara jo no recordo exactament, però em penso que de Rússia van morir més de 20 milions de persones. És a dir, molt més que de totes les altres llocs. Una cosa impressionant que va ser la Guerra Mundial. I això amb la duresa i amb això de l'Stalin. Imagineu-vos, Stalin volia ser. La paraula Stalin volia ser. Lenin és del riu Lena. Del riu Lena. Doncs, aquest senyoret ha sigut molt dur, va ser molt dur. I ara no me'n recordo, però així ho volia dir-ho així. Corren una sèrie d'acudits per la Rússia, que són divertidíssims, parlant de com ara s'ha anat afluixant això. La Vicenta, que ara ha marxat, parla estupendament bé de l'Stalin. Ella va estar a Rússia durant 20 anys, no sé quants, des de la guerra, va passar tota la guerra a Rússia, la guerra mundial, de petita, i després va estar fins que tenia 30 anys o així, es va dir tota la joventut. Doncs, i diu que llavors les coses anaven bé a Rússia, anaven estupendament bé, a l'acabar la guerra van començar a baixar els preus, i es diu que les coses funcionaven, tot anava bé, en canvi ara no va res bé, ara cada dia més democràcia, diríem, no? Doncs va molt malament. Jo vaig estar un estiu a Rússia, una setmana, i em va fer una impressió extraordinària. Jo diria que tot el país aquell és com una espècie de monestir i tots són monjos, oi? Que sembla que hagin fet boig, perquè mira, en tota la Unió Soviètica, que no és pas petita, oi? Doncs només hi ha una marca de cervesa, i per tant si no t'agrada t'aguantes, i qui diu una marca de cervesa diu totes les més coses, és a dir, tot és senzillet, tot és això. Totes les coses col·lectives estan molt ben tractades, molt, gasten per exemple molts diners per restauració, per coses artístiques, etc. Però les coses particulars són molt senzilletes, no? La impressió, els llibres són baratíssims, la impressió és antiquada comparada amb la nostra, i això no vol dir que tant fan, sí, hi ha alguns que són molt bé, però els que fan massivament per la gent són senzillets. I en general doncs, tenen una vida, jo diria, pobra. Jo recordo una cosa que em va xocar molt, doncs que com que esclar tractaven de fomentar el turisme i tal, doncs els turistes estaven molt bé, allà tot està tot és estatal, allà l'inturista ho porta tot, i recordo que ens posaven molta carn i llavors en deixaven perquè n'hi havia massa, i vèiem que les dones d'aquelles del servei doncs agafaven papers d'aquells de tovallons de paper i d'amagat quan s'emportaven el plat agafaven el tros de carn i se'l ficaven a la butxaca perquè els falta carn, mengen poca carn, no tenen tot el que volen ni de bon tros, tenen molt escassa. Etcètera. Són una gent que estan patint, exportant una revolució i resistint al colosso americà, no? I tots els seus aliats. I això és així. Ens agradi o no ens agradi. Si algú és capaç de parar els americans de manera millor que ho faci, però no critiquem el que no ho fa com ho fa, perquè no hi ha un altre de millor de moment. Si algú té algun altre de millor que la digui. No?
I això doncs, és una cosa que gràcies a l'existència de la Unió Soviètica i gràcies al que pateixen ells, han patit i patiran, doncs d'això en els països occidentals no s'explota tant l'obrer, hi ha legislacions laborals que protegeixen molt l'obrer i el món obrer avançat, moltíssim, tan avançat que s'ha fet el sistema. Sí, sí. Bueno, hi ha hagut un problema sempre, i és que, i això segurament és falta de tacte de la Unió Soviètica, segurament, és que des de la Unió Soviètica s'ha volgut marcar la revolució xina, i els xinesos no han volgut, són molt diferents. I és molt difícil, saps? Perquè és que la realitat és molt complexa. Per exemple, en el temps del Mao Zedong, l'Stalin volia que es seguís l'ortodoxia leninista de que la classe treballadora industrial era l'avantguarda. Tenia associades les altres classes, els petits burgesos que fossin progrés i els agricultors, etc. La raó que donava Lenin era que l'agricultor, sobretot l'agricultor, el tema de l'agricultura, el tema de la Xina, no? Era que l'agricultor estava molt dispers, i on estava molt dispers era molt atacable, i molt, molt difícil de que fes un front fort. I en canvi l'industrial era un obrer concentrat, llavors té una força molt més gran. I, però el noi Mao Zedong era un home que tenia un art meravellós per unir els camperols, i després els camperols de Xina eren molt més nombrosos que no pas els industrials, Xina estava molt poc industrialitzada, i ell va dir que a Xina no era veritat allò, que a Xina la veritat era que els que l'avantguarda de la història eren els camperols i els associats, no els obrers industrials, estaven a veure ja llavors una sèrie de problemes, solament que el Mao Zedong tenia molta energia i els va imposar, es va imposar i va fer el que va voler ell, no? Però van haver-hi problemes. I llavors, doncs, després la... quan després de la guerra mundial doncs el Mao Zedong va fer la larga marxa aquella, se'n va anar cap a la zona de Xina que limita amb Rússia per tenir les escanes guardades i va fer front en el Chiang Kai-shek que estava en l'altre, més al sud, i aleshores doncs, ajudats per Rússia d'una manera enorme van vèncer el Chiang Kai-shek, és a dir, van ser més ràpids els russos a ajudar els comunistes xinesos que els americans a ajudar el Chiang Kai-shek, i aleshores doncs es van escombrar i Amèrica es va trobar amb un fet consumat perquè la Xina s'havia fet comunista, no? I llavors doncs, va venir el procés de la llarga marxa econòmica, no la militar sinó l'econòmica, i Rússia els va ajudar enormement a la recuperació de l'agricultura, tenien sempre el paraigua soviètic i els americans no van gosar entrar, recordar tota la història de Corea, i va haver-hi un moment quan el MacArthur va voler envair Xina perquè des de Xina s'estava ajudant a Corea del Nord contínuament i va dir hem d'entrar a Xina perquè si entrem a Xina no hi ha manera d'acabar aquesta història, i va ser el Truman, no sé si me'n recordo quin era el president dels Estats Units en aquell moment, es va negar. Eisenhower, sí, exactament, Eisenhower. Doncs es va negar, no? I amb això diuen que van evitar la guerra mundial, és poc probable. I Eisenhower va veure que s'aliava amb Xina, amb Rússia, amb la Unió Soviètica. El Roosevelt volia atacar la Unió Soviètica i volia guardar la bomba atòmica per la Unió Soviètica, però va morir una mica abans. I el Truman la va fer servir contra el Japó. O sigui que el Roosevelt volia anar contra la Unió Soviètica, el que va ser comportava bastant amagat. I el Churchill ho deia descaradament. Aquí? Sí. Va voler manar més que el president i això no va arribar. El que passa és que llavors aquestes històries s'han d'estudiar més primes, saps? Perquè quan es moria l'Stalin, jo no sé si va coincidir llavors o quan va passar perquè ja no me'n recordo les dates, quan es moria l'Stalin, els occidentals, més aquests jueus omnipotents, etcètera, havien aconseguit col·locar Albèria a Rússia i esperaven que Albèria seria el que els succeís. Però llavors va haver-hi una operació rapidíssima del Khrushchev i de no sé què més, del Malenkov i no sé què més, i d'altres, i van eliminar Albèria. I una altra vegada es va quedar la cosa que tota. No? Llavors va tornar una altra vegada a atacar fort. I així. Rússia, Xina, dins està Mongòlia. Però mai he sentit res de què és Mongòlia. Mongòlia ara està... És una república autònoma dintre de la Unió Soviètica i, a més, té representació pròpia a l'ONU. És ben curiós, això. Sí. El que passa és que hi ha un tros de Mongòlia que la té Xina. Hi ha la Mongòlia ulterior i la Mongòlia superior, no sé com en diuen. Sí. La part principal de Mongòlia és una part de la Unió Soviètica. És una república autònoma de la Unió Soviètica. Sí, però no té capital per explotar-la. I està fumada. Bueno, total, que això tan negre i tan així doncs, és un fet del nostre temps, i a més això m'interessava dir-ho ben clar perquè doncs, hem heredat una situació de dos blocs enfrontats, oi? Terrible, i que polaritza tot el que més. Tot el que més està polaritzat en front d'això, i la guerra, totes les coses que hi ha en el món, totes depenen d'això, en el fons. Oi? I per tant és el que tenim ara. No? Són les 10 i falta mitja hora. Deixem ja una miqueta aquest tema. No? No cal dir que l'Stalin i després els camions han sigut prou llestos per anar eixamplant, de manera que si hem de mirar territorialment està guanyant, és a dir, el socialisme va guanyant.
i el capitalisme va perdent. Per l'altre dia que es trobava nerviós el capitalisme, no ho van dir a nosaltres això. De que el capitalisme si no creix doncs es mor, i que en canvi no creix sinó que va perdent. Vai? Però de tota manera, encara que vagi perdent, mirant en xifres absolutes, no en territoris en quilòmetres quadrats o coses d'aquestes, la Unió Soviètica té molts problemes, i el sistema socialista, aquest que diuen real, el que existeix de fet, té molts problemes econòmics. És a dir, té problemes que el fan que no es pugui desenvolupar com era previst que es desenvoluparia. I viceversa, el capitalisme està canviant contínuament, està readaptant-se contínuament, i llavors doncs, se'n va sortint de les seves crisis i va inventant noves fórmules, i fórmules copiades de Rússia, moltes d'elles. Vull dir que el que fa el que vol, i viceversa, també els altres. És a dir, que actualment hi ha una fase que, segons els dialèctics que en saben més, seria la fase d'anada cap a la síntesi. I quan les dues antítesis, la tesi i l'antítesi, com que no poden dominar-se una a l'altra, doncs aleshores comencen a interinfluenciar de tal manera que es van a poc a poc assemblant, fins que arribarà una cosa que serà la síntesi de les dues. Sembla, això són suposicions. No? Bé, jo volia ara aquí parlar una miqueta, així com hem fet la història aquesta del capitalisme, la història del socialisme i tal, ara volia, com a final, perquè ens queden molt pocs dies, ens queden 3 dies només, ara volia aquí, amb avui 3, sí, 2, sí, avui s'acaba ja. Digues. Quan dic l'evolució dels bancs, el primer m'interessa que sapigués des del 14 fins a l'evolució dels bancs. Dels bancs? Sí. Ara anava a parlar d'això. Anava a parlar d'això perquè vull lligar amb coses que hem deixat enrere. Totes les coses d'aquestes fórmules, això que hem deixat enrere, ara hauríem de treure les conclusions d'això. Això aquí està posat bastant així. Fixeu que posa 1716, després del menys 2300, que posa moneda d'anònima concreta, ja no posa res més fins a 1716. Allà posa bitllet abstracte, bacon, indústria, de bacon, la indústria ho hem dit, però del bitllet abstracte no havíem dit res. Aproximadament el primer que ho va fer va ser el banc d'Amsterdam. Els bancs feien per un re oficial, una cosa que feia el banc pels seus clients. Va inventar el que és el després de la paper moneda, és a dir, una nota, per no que la gent no tingués d'anar a venir amb or, amb paper, amb coure, amb plata, el que sigui, no? Els hi donava uns paperets, i amb aquests paperets, amb el prestigi que tenia aquell banc, doncs eren acceptats. Eren uns bitllets de banc, estrictament de banc. No eren bitllets de l'Estat, sinó bitllets de banc. I en 1609 el Banc d'Amsterdam ho va començar. En 1656 el suec Palmstruc, banquer, també ho va fer a Suècia. En 1694 el Banc d'Anglaterra ho va fer pel seu compte. Encara que era el Banc d'Anglaterra, era un banc que... 1694. Estem tots sempre al 1600. Aleshores... si trobo les cares anem d'aquí, estàvem amb algú l'Uquer 23, 24, 26 aquí. Bé, doncs aquest bitllet abstracte no estatal de bancs particulars se va doncs estenent cap al 1700. A França hi va haver un experiment molt curiós d'intent de supressió de l'or, de la circulació de l'or. Un escocès famós, que es deia Love, doncs van allà i va convèncer el regent Felip d'Orleans, i aleshores doncs van posar una llei dient que tot el que tingués or que l'entregués, que se li donaria paper. O sigui, va intentar generalitzar l'ús del paper. Va resultar malament, es van fer uns embolics terribles, va haver fuga d'or cap a Anglaterra, però vaja, van muntar una companyia de comerç per totes les colònies franceses, etcètera, i li diuen el sistema d'això, és a dir, que van inventar-se un sistema, que va estar durant una colla d'anys allà, però al final es van coaligar les grans famílies riques que se trobaven que se'ls anava un truco de les mans, etcètera, i al final es va caure a terra una altra vegada. Són certificats de garantia al portador, de dipòsits monetaris de comerciants. El comerciant tenia un dipòsit monetari i llavors li donaven uns papers, uns certificats de garantia. Aleshores, això fa que es faciliti el canvi monetari i aleshores augmenta, per tant, el comerç, i a finals del segle XVIII doncs ja era pràcticament d'acceptació general. Llavors això, a veure com ho significarem, és el 27.
mercaderia elemental i apareix una unitat monetària, que la posarem així, que és la moneda... el bé, els bitllets de banc. Aleshores, aquí recordeu que posava un puntet, això. Perquè una cosa abstracta es relaciona amb una cosa concreta. Una mercaderia elemental contra una quantitat de bitllets corresponents a aquesta mercaderia elemental. I això igual a 1. És a dir, que es comença a canviar mercaderia contra bitllets. Abans era mercaderia contra monedes i ara és mercaderia contra bitllets. Això va seguir evolucionant. Una cosa que cal dir és que la relació... Això són les monedes de metàl·liques, eh? La relació moneda metàl·lica partit per bitllet igual a 1, això és el que defineix el canvi monetari. És a dir, quantes monedes d'aquestes equivalen a tants bitllets d'aquestes, eh? Això d'aquí que és el denominador, passa aquí, en el numerador. Entreu? És el canvi metàl·lic. És a dir, la relació entre una moneda i una altra, la relació dels quadrats que són múltiples. Això és el canvi. El canvi de monedes per bitllets. La moneda general, és a dir, el signe monetari general, es composava en aquest moment de tres classes. Això és una mi grega, eh? Això és un mu, com se vol. Aquí hi ha un coeficient de bitllets, o sigui, una quantitat, és a dir, tota la circulació, diguem, monetària, es podria convertir en aquest sumant. Una quantitat N de bitllets, més una quantitat N sub 2 de moneda concreta metàl·lica, més una quantitat N sub 3 de moneda factura xec. Això ho feien els països civilitats cada vegada més. Això ho anàvem conservant els països de civilitats que tenien la moneda concreta clàssica, ancestral. I això ho feien els banquers entre ells, en secret, al marge de la gent. Ja us vaig dir que els banquers mai havien abandonat la factura xec. Perquè no es fiaven entre ells i la manera que es transparen el joc entre ells en directament. Com es pregunta què feien els banquers, no? Potser t'estic dient. Bueno, aleshores, cap al 1800, doncs, una mica és aquesta fórmula d'aquí. És la 20, aquí serà la 27, és la 28, eh? És la 28, està equivocat, la 27 ja l'havíem donat, eh? És la 28, aquesta. I aquesta és una altres fórmules, i aquesta defineix el canvi monetari, i aquesta defineix la massa monetària. Aleshores, cada vegada, el 1806, això doncs s'accepta més pels estats mateixos. És a dir, que els estats comencen a fer-ne ús. I per tant, va creixent cada vegada més els bitllets i va decreixent cada vegada més això. Avui dia ja veieu que la moneda només és per xavalla, és la calderilla. Però per les coses grosses totes fan bitllets. O sigui que això ha anat creixent. Els estats ho han anat acceptant. Aleshores, això aquí ho he posat dient que creix el bitllet i que creix la moneda. Què és el bitllet? Creix els bitllets. Treballem més N1. El número N1 és cada vegada més gros. En comptes de 30 bitllets hi ha 3 milions de bitllets. I en canvi de monedes n'hi ha cada vegada menys. El bitllet va desplaçant la moneda. I la part que s'ha de creix? Això segueix, les altures la va treballant sempre per un igual. Aleshores, ara aquí arribem amb una sèrie de coses que no sé on són. Aleshores, van passar coses. Ara aquí jo us diré una cosa que estem preparant un llibre que presenti una solució alternativa a les dues vies que hi ha actualment bloquejades en el món, una tercera via. I les coses que us diré avui i demà i l'altre dia són coses que les estem estudiant i que aniran a parlar aquest llibre, que el llibre l'estem escrivint de cara a la gent normal i corrent. No és un llibre molt culte ni molt savi, sinó és un llibre per poble. Ja veurem si aconseguim, o llavors es sortirà o amb un o amb avall. Però no volem pas amagar coses, encara que siguin una mica aspres difícils, el que sigui, perquè ens sembla que la gent les ha de saber.
I aleshores aquest, tot aquest treball que estem fent parteix d'un document que es va descobrir l'any 20 aproximadament, o que es va escriure l'any 20, en què tres grans senyors d'aquestes dels un era Sir John Detterding, que era el president de la Dutch Shell, la Royal Dutch Shell, que és l'empresa de petroli més gran d'Anglaterra i Holanda. Un altre, el de la banca Morgan dels Estats Units, i un altre, deia Finali, que era el de la banca de França i dels Països Baixos. Hi ha dos banquers i un petroler. No? Es van reunir entre ells i van discutir. Es veu que havien rebut un informe d'experts i d'economistes de que en la guerra del 14, si se seguia treballant només amb or i no amb bitllets, si els estats no acceptaven els bitllets, doncs no durava ni tres mesos perquè s'acabava l'or i no hi havia temps de canviar l'or, hi havia poc or per les despeses enormes que hi havia a la guerra, no? I llavors estava col·lapsada la guerra perquè no es podia comprar ni vendre res, material de guerra i aquestes coses. I aleshores doncs, recomanaven que es trenqués la compartibilitat amb or. És a dir, tots aquests bitllets fins a la guerra del 14, i això és importantíssim, doncs tant or, o sigui, tanta moneda metàl·lica, tant bitllet. Els bancs vigilaven, primerament en els bancs privats i després ho van anar agafant els bancs dels estats, vigilaven que respongués la quantitat de paper que hi havia circulant a la quantitat d'or o plata que hi havia en el fons dels bancs d'aquestos. Llavors els experts deien, si això es mantingués lligat, queda tot col·lapsat. Això ja col·lapsava el comerç, de moltes maneres. Però, a més, doncs, va col·lapsar totalment la guerra perquè era un comerç superaccelerat en temps de guerra, per les guerres, les despeses que hi havia. Aleshores, doncs, van acceptar-ho. Es va perdre la convertibilitat. Es va perdre la convertibilitat, però durant la guerra. I després els països van intentar tornar a agafar-ho, tornar a posar la convertibilitat aquesta. Però és curiós que en aquest mateix informe es deia una altra recomanació. Es deia... Esclar, si es perd la convertibilitat, tothom tenia por, perquè es pensava que es desgavellaria el món, econòmicament i naturalment, perquè esclar, es prestava a fer la maquineta, que la gent té la idea que els estats anen a la maquineta, i ja està. No? I llavors resulta que esclar, la moneda perd importància, és a dir, no és paper mullat, no? I és desastrós, i quan haver-hi uns caigudes de moneda, i què en creus de fer, el paper d'aquesta, que els altres estats no estan fent, perquè s'han fet tant que no té cap valor de bé, ni res, no entreu. I aleshores els tenien aquesta por. I llavors fan una segona recomanació, que la segona recomanació consisteix en dir que la moneda el que s'ha de fer és racionalitzar-la. I racionalitzar-la volien dir tornar-la a fer factura de xec. Això ho expliquen i vol dir fer factura de xec. Digues, digues. Les dues coses van dir juntes. No, la primera cosa és que... La primera cosa és que no es lligués la convertibilitat d'or en paper i de paper en or. És a dir, que és aquesta unió. Si no hi havia diner. Però després, per evitar que el diner es devalués, que el paper es quedés paper mullat, llavors deien, però la moneda s'havia de racionalitzar. I racionalitzar vol dir fer factura xec. I fer factura xec, a més del que vam explicar, no sé si ho vam explicar tot, una de les condicions essencials de la factura xec és que el paper de la factura xec sigui a la mercaderia, no a l'or, no a la moneda metàl·lica, sinó a la mercaderia. Això, entens? A la mercaderia, el que l'ombra és el cos. És a dir, que no hi hagués més paper circulant que mercaderia, ni més mercaderia que no tingui, i que no hi hagués mercaderia que no tingués paper. És a dir, evitar no la convertibilitat del paper en or o del paper en plata, sinó del paper en mercaderia, que això és un descobriment racional. Explico? Això avui dia es va entreveient. A Alemanya, per exemple, ella diu que el seu marc és molt fort perquè té una indústria potentíssima i té un mercat bo i està sana econòmicament, i com que està sana, la seva moneda és sana. I en canvi els països doncs, que el país va malament, és a dir, Alemanya no té reserves d'or, però té una economia fortíssima. I el paper, és a dir, la moneda en general, no té d'anar relacionada amb l'or o amb una mercaderia especial, ha d'anar relacionada amb les mercaderies reals. I això és racionalitzar la moneda. Llavors sí, llavors se pot fer tot el... Fixa't, per una banda, no fas més paper que la mercaderia, però per altra banda, sempre que hi hagi mercaderia fes paper. I això val igual per la boca o per la guerra, Sí. Pues Hitler, la Segona Guerra Mundial, el que va fer va buscar tots els falsificadors millor de tot el món, els va pagar, va fer els quinelis per Estalina. Sí, però això són gitanades, això és l'antirracional. Sí, això és dir, sí. Al contrari, sí. Com no podem guanyar per la guerra, doncs vinga, anem a fer, va començar a fer, i tota Alemanya, la gent estava en dòlars, sí. I tots els països que estaven invadits, tothom pagava en dòlars, i els altres pagava en dòlars, i la part de l'únic és que... Bé,
Doncs aquesta segona recomanació, va ser refusada pels tres grossos d'aquests senyors. Van dir, no ens interessa. Els van consultar amb els experts i tot això, i els experts deien, pensin que d'aquesta manera vostès encara seran més rics. I ells van contestar, serem més rics, però no podem dedicar-nos al joc brut del poder. Perquè amb la moneda racional no hi poden haver trampes. Hi ha responsables de tot, tot consta, s'estripa la moneda, recordeu les tres condicions que posàvem, les condicions que posàvem per la moneda, per la factura xec, aquí hi hagués factura de tot, que tot es posés el que era, que es posés en els noms dels contractants, els responsables, i que després aquella moneda només servís per una única operació, i quan acabés aquella moneda quedava anul·lada, i que cada operació una moneda, i encara cal afegir més coses, unes coses que no sé on les tinc, però són molt divertides. De la quantitat, això no se'n deu passar, de la quantitat de coses que s'arreglen amb aquesta, d'això. De fet, és una moneda d'emissió privada, és a dir, no l'emet l'Estat, sinó que els comerciants emeten moneda, i llavors és de responsabilitat d'ells. Si fan alguna tonteria, si fan alguna cosa tramposa, el que sigui, el mal queda circunscrit en aquella operació, en aquell comerciant, etc. En canvi, actualment, el secret de la moneda anònima és que tota la moneda comunica misteriosament amb tota la moneda. És a dir, que jo ara, aquí, agafo un bitllet de 100 i l'estripo, i automàticament el teu bitllet de 100 que tens aquí dintre val una mica més. Enteneu què vull dir o no? És a dir, actualment la moneda anònima és una espècie de vasos comunicats que tot comunica amb tot. Llavors, què resulta? Que algú fa el burro, oi? I tothom en rau les conseqüències. Enteneu la cosa? O sigui que és terrible la moneda actual. Estan contínuament rebent pallisses de tots els que s'abusen. Hi ha aquella gent doncs, que ingenuament diu, jo soc bona persona i em deixo els meus diners. Està entrant la malícia, oi, per dintre dels teus diners i sortint i fent el que vol, etc. Digues, digues. Si ara per un moment hi ha una cosa, es crema una cosa, es crema riqueses, es riqueses. Es crema una indústria, una cosa que... Doncs el diner perd valor. Els números. Però... Això tècnicament en diem expansió de diners, això que dius ara. Hi ha invenció de diners, que és la maquineta de fer diners, inventar-los, i exventar-los, que és el contrari d'inventar-los, ahir és... No entens o no? Quan s'obren? Retirar-los quan s'obren? No. Bueno, sí que es fa, sí. El drenatge de diner es fa al Banc d'Espanya, doncs retira diners, crema, però no el crema, sinó que el guarda i després el deixa anar un altre dia, des de 3 anys. I que això va com vol. Llavors resulta que amb la moneda d'això, aquesta anònima, doncs hi ha tota classe d'impunitat. Com que no hi ha responsables, hi ha tota classe d'impunitat. I per tant la justícia queda completament per terra. I llavors doncs, la honorabilitat es compra també. És a dir, les persones, l'honor, el nivell social, l'acceptació ciutadana, etc. Això es pot comprar, vendre, tot. És a dir, que el canvi de moneda, la racionalització de la moneda, doncs seria una cosa impressionant. Però llavors evitaria el que se'n diu la plutarquia, que és el manar a través del diner. Això és un tema molt estimat del Plató. Això, el Plató és el que va descobrir totes aquestes coses. I ell, en la República, en el llibre de les lleis, etc., doncs ell diu que mai els que remenen diners són els que han de manar. I ell separa completament els que manen dels que remenen diners. Això per una banda. Per l'altra banda, doncs, ell va intentar posar, ja us ho vaig dir, penso, la moneda aquesta de factura xec, etc. I en el seu temps tècnicament no era possible. En el temps de l'Helènic tampoc era possible perquè encara no estaven inventats els ordinadors electrònics, però avui dia ja és possible perquè ja hi ha ordinadors electrònics. No? Bé, avançant històricament, en 1914, doncs es va fer curs forçós del bitllet en l'interior dels estats. 1914, a partir de 1914. És a dir, que en aquest moment doncs els bitllets passen a ser obligats. Fixeu-vos que a partir d'aquest moment, a dintre dels estats, l'estat pot inventar els diners que vulgui. S'ha oficialitzat el diner, és a dir, que l'emissió de moneda se la queda al Banc d'Espanya, sota les ordres del govern, i el govern doncs pot manar imprimir el que vulgui. Per tant, a partir d'aquest moment, dintre de la nació, tots estem en mans d'ells. És a dir, curs forçós intern dels bitllets. A fora no.
Llavors, a partir de les 14, si tu vas al banc, encara que el bitllet que hi posi pagarà el portador, el Banc d'Espanya pagarà el portador, tu vas al Banc d'Espanya a demanar plata o demanar or en compte de bitllet i et donen una patada o t'envien la presó i poses tot. Enteneu? És a dir, que és inconvertible, dintre de l'Estat és inconvertible el bitllet en or o plata. L'únic que et pots convertir és en xavalla, en coure, o coses d'aquestes, però si no. Hi van haver-hi moltes lluites, moltes coses, i aleshores, durant, des del 14 fins a 1971, doncs van haver-hi molts intents de sí, que és la plata sí, l'or no, l'or sí, la plata no, la convertibilitat sí, la convertibilitat no, es van intentar diverses coses, tot era desequilibrat, i aleshores, en 1971, el senyor Nixon abandona el patró or. Perquè en 71, sí. És a dir, abandona el patró or, o sigui que la moneda, diríem, metàl·lica queda abandonada, encara que queda la xavalla, encara, però és una qüestió més menor. Fins aleshores es van buscar diferents solucions, hi ha les famoses, els acords de Bretton Woods, oi? En la qual l'únic que quedava lligat amb l'or era el dòlar, com que el dòlar estava estat per tot el món, era la moneda imperial, imperialista. Doncs aleshores tothom podia anar a demanar als estats, no als particulars. Els estats podien anar a demanar, els diferents estats podien demanar a Estats Units que els bitllets, que els dòlars, els donessin en or. Hi havia Fort Knox, que és el fort on guarden l'or dels nord-americans, i és el més, és la concentració d'or més gran del món. No? Doncs, llavors el Nixon un bon dia doncs va dir prou. Ja no es compromet als Estats Units a pagar en or els dòlars. Hi havia massa dòlars. Perquè així com en cada país que cadascú feia de les seves, els Estats Units a tot el món feia de les seves. Perquè el Hitler en va imitar uns quants, però als Estats Units n'han anat fent sempre. Sempre que n'han fet falta, n'han anat fent. O sigui, per exemple, a l'acabar la Segona Guerra Mundial el plan Marshall és maquineta. I això és una cosa que en els minuts que ens queden de temps us ho explico. Això és un geni del Roosevelt. El Roosevelt és un home que era un geni. Un geni molt bèstia, però un geni. I va robar en els banquers el truco. Després ja anirem a aprofundir més al pròxim dia això. Però va robar el truco als banquers. Ell primer ho va descobrir a dintre de Nord-Amèrica, el truco. Hi havia el vall del Tennessee, que és un riu que hi havia, i era un vall que en el seu temps estava encara per explotar econòmicament. Llavors va cridar tècnics, i se'l va mirar bé, i van dir si sí, que es podien fer indústries d'això, d'allò escalonar, explotant l'aigua del riu, que cau molt bé, etc. I doncs aquí es podia fer una explotació meravellosa. Llavors ell va cridar els magnats de l'acer, els magnats del carbó, els magnats del ciment, tots allà ben posadets així, i aleshores els va dir, vosaltres tindreu prou tantes tonelades de carbó, tantes de cert per tal dia, tal, per ser el quant que tenia ell d'explotació del vall del Tennessee, i li van dir, sí, molt bé, doncs vinga, i llavors va començar. I va, quan ja tenia quasi tot el vall construït, encara no hi havia pagat ni un cèntim. No hi havia pagat ni un cèntim. I llavors se li van posar fets unes fets perquè no podien, estaven... I llavors va donar ordres, altres ordres, anar a fer la maquineta, i mira, va pagar tot el que volia. Però fixeu-vos, el senyor aquest va calcular, i va dir, realitat econòmica de la vall del Tennessee. Suposem 5.000 milions de dòlars. Doncs ell va fabricar 5.000 milions de dòlars, ni un més. Entenem la cosa? O sigui, ell es va comprar a si mateix la vall del Tennessee. I ella va quedar, i després el problema era de qui era la vall del Tennessee. Perquè en realitat era de l'Estat. Esclar, és a dir, això és un secret, que és a dir, que és el secret dels banquers, que ens pensem que inventar diners sempre és dolent, i no és veritat. Inventar diners pot ser dolent i pot ser bo. I això és el que jo en dic, bueno, que us he dit abans, racionalització de la moneda. És a dir, el no lligam de l'or amb la moneda no és perquè la moneda vagi volant pels aires i vagi al fluid amb la gana, no. La borrada era tenir-la lligada amb l'or. El que s'ha de fer és lligar-la amb l'economia real. I aleshores, si falta moneda, s'inventa, i si en sobra, s'entreu. I esclar, aquest invent el va descobrir, llavors a continuació el va aplicar a tot l'Occident després de la Guerra Mundial. Amb el plan Marshall, i el Marshall també el van tenir aquest secret, el plan va ser del Marshall, però el Marshall era un discípul del Roosevelt, amb això. I aleshores va dir, perquè penseu una altra cosa, quan dic mercaderies no vull dir només la materialitat de la mercaderia, per exemple, el fet de transportar-la és una mercaderia, és a dir, el transport de mercaderia és mercaderia, perquè és una cosa que augmenta la riquesa, perquè la fa profitable, la porta als llocs, etc. És a dir, els serveis, que és el que se diu els serveis, es consideren mercaderia. Tot el que doni producció o consum de coses utilitàries, això són mercaderies. Llavors el senyor Marshall i llavors hi havia el Truman, em penso allà, doncs pel Truman no en tenia res, això va ser la idea de Marshall. Va dir, escolta'm, Europa està destruïda per la guerra, no? Què necessiten? Tomàquets, tal, ciment, ferro, vinga, tota la indústria americana a produir. I qui ho paga això? L'Estat. Ni, que anava fabricant moneda. Tanta com mercaderies en feia.
No, no sé si entenem que això és una espècie de vareta màgica. Impressionant, eh? Impressionant. És dir que amb la Segona Guerra Mundial els Estats Units s'han fet rics perquè no us podeu... I llavors, aquestes mercaderies que venien aquí a Europa, sí, sí. No les pagaven ni les pagaven? Bueno, feien un crèdit. Oi? Crèdits, i d'aquests crèdits n'ha cobrat, si n'ha cobrat o no n'ha cobrat, i és exactament igual. I alguns els ha regalat, i els ha deixat penjats, i s'ha fet amics així, esclar, que això lligava la gent amb ells. Després tots de la lota, no vol dir, ara tots són a formar, com vol, tothom a formar. Els burros som nosaltres, que no ens van deixar crèdits i hem anat a formar. Va. I el que vam aconseguir, el seu aprofit a nivell dels Estats Units, era tot un nivell de producció... Impressionant, esclar. Han consolidat la seva supremacia mundial amb això. Bueno, aneu veient una miqueta... Ens havíem quedat... Ens havíem quedat amb els bitllets. Que havíem explicat que en la Primera Guerra Mundial doncs el patró, la convertibilitat or queda estrangulada, la intensitat dels compres de materials, sobretot bèl·lic, etc., doncs feia que no hi havia prou or per pagar els deutes, i aleshores es van llançar a generalitzar molt el paper moneda, i aquest paper moneda va perdre la convertibilitat en or de fet. I us vaig dir que després de la guerra es va intentar diverses vegades tornar a la convertibilitat, però que al final doncs es va anar deixant. I no sé si ho sabeu, que l'any, a veure, que això ho hem posat aquí, l'any 1971, el Nixon anuncia l'abandó de l'or com a moneda. Fixeu-vos que això es refereix als canvis internacionals. O sigui que a l'interior de cada país això ja s'havia abandonat des de feia molt temps. De tal manera que si anaves a demanar hora a canvi del paper, doncs et ficaven a la presó. Si et posaves una mica tonto i feruc, a pesar que el bitllet posava al Banco d'Espanya, pagarà al portador la quantitat de tal. Esclar, no te'l tenien de donar bitllets, però si donaves un bitllet no tenien de donar bitllets. No? Volia dir que allà hi havia l'or corresponent a aquests bitllets. Perquè, recordeu que vam dir que l'origen del paper moneda eren uns certificats de dipòsits de la moneda metàl·lica. No? Tant el paper moneda va néixer lligat a la moneda metàl·lica. Però doncs ara comença a volar pel seu compte. I a nivell de l'interior de cada estat, aquesta volada pel seu compte doncs agafa doncs unes dimensions immenses, que és el que la gent en deia la maquineta de fer moneda. Això tothom ho podia fer, però només algun liberalist, que era el govern, no? Els altres doncs eren perseguits si feien això, que falsificava moneda, no? Perquè la maquineta la posa qualsevol, però resulta que estava prohibit. Molts ho han intentat, etc. Aleshores, sé que dins dels estats la convertibilitat desapareix molt abans. Ara fa poc, amb el nou bitllet de 5.000 pessetes que ha aparegut, ja no posen pagar al portador. O sigui que ja ni ho posen. Però almenys han suprimit la hipocresia aquesta, perquè abans ho posava i no anava. Si vas anar pels pillars de pessetes, com no les pot tenir? Home, si la fas perfecta ens pot demostrar de cap manera. El problema és que costa molt de fer-la perfecta. I es fan imperfectes totes. Durant un temps la moneda espanyola, el paper moneda espanyola es feia a Itàlia perquè no tenien estris per fer-lo tan perfecte que no fos imitable fàcilment. Entens? I necessiten uns diners que per les màquines aquestes que són molt cares i tal, molt complexes. I els falsificadors no els tenen, perquè si els tinguessin no es dedicarien a fer màquines d'aquestes, sinó que farien servir els diners d'aquestes directament. Entens? La màquina la fan per tenir diners, molt diner per tenir màquines. I això és, no s'arriba a fer la perfecta. De tota manera, així és perfecta, és molt difícil. Se n'ha fet i n'han corregut i tal. No sé, n'hi ha ni tot. Bueno, aleshores, doncs l'any 71 va ser un any important perquè, definitivament, és a dir,
fins l'any 72 havia fet uns pactes que us els vaig dir també l'altre dia, que són els pactes de Bretton Woods, que es van fer a l'acabar la Segona Guerra Mundial, no recordo exactament quan, l'any 49 o 50 o així, en els quals doncs, el dòlar, és a dir, a l'acabar la Primera Guerra Mundial, inclús abans, era la lliure esterlina i el dòlar va començar a ser-ne, però a l'acabar la Segona Guerra Mundial era el dòlar l'única moneda que es comprometia a tenir una relació fixa amb l'or, que se'n deia la paritat. I va estar, que eren 35 dòlars l'unça, si no recordo malament, durant 20 o 30 anys va estar funcionant això així. Actualment està a 320 dòlars l'unça, i la paritat era 35 dòlars l'unça. Però és que ha arribat, fa 2 o 3 anys va arribar a 800 dòlars l'unça. I que l'or, els pobres Estats Units, que tenien el dipòsit més gran, doncs, són pobres i simbòlica. Doncs, entre parèntesis, com està el dret? I el que va tenir és molt, molt gros, no? Penso que no, no és una sensació, no m'he fet gaire perquè no m'ho sé tot. Sí, doctor, doncs, com que hi havia tanta demanda d'or, perquè els bitllets es multiplicaven excessivament i caien, no? El seu valor disminuïa cada vegada que se'n fa més bitllets del compte, doncs cada bitllet dels que estan en circulació passen a valdre menys, no? Doncs aleshores resultava que al mercat negre l'or es pagava uns preus impressionants, però cada vegada que hi havia una transacció i un estat qualsevol, per exemple Espanya, se n'anava als Estats Units i tenia tot aquest paquet de dòlars per la mort. Doncs li havien de tragar el canvi de 35 dòlars l'unça. Entenem que vull dir, per 35 dòlars li donava l'unça, en canvi al mercat per 35 dòlars li donava la quarta part o la dècima part d'un unça. Clar, llavors esclar, no li interessava i al final els Estats Units va dir prou. Però esclar, el dir prou també era perdre la importància que tenia el dòlar. El dòlar si valia, si era cubejat, era perquè era convertible en or. I el no ser convertible en or, el dòlar ha quedat entre mig de totes les monedes. També té força, però no té la força que tenia. Aleshores, aquestes coses, aquests fenòmens, són fenòmens de superfície, que són els que et posen a tots els diaris, els llibres, l'economia i coses d'aquestes, no? Però llavors hi havia fenòmens de profunditat. El primer fenomen de profunditat que hi va haver-hi va ser l'acabar la Segona Guerra Mundial, que jo ara no recordo molt bé els noms i ho tinc molt documentat això, però aquí no ho tinc i no he tingut temps d'anar a passar el lloc per agafar tots els papers i totes les coses. Però doncs em penso que era el Foster Dulles, aquell ministre d'Exteriors de no sé qui, no, Truman, no sé qui va ser, Eisenhower, que doncs es va insinuar amb el príncep d'Holanda, que hi havia aleshores, no sé com se deia tampoc. Doncs, què? Sí, el Bernat, exactament. El príncep Bernat d'Holanda li va insinuar que ell es fes capdavanter d'una proposta d'una unió de personalitats polítiques i sobretot econòmiques i també alguna social, oi? I que fes una proposta que dels països més importants d'Europa i els Estats Units es fes una reunió que la convoqués en el seu castell, que és un castell que es diu Bilderberg, que està a Holanda. Aquest és el que després va tenir el problema de la Lockheed, aquest Ferran d'Holanda. Doncs, i així sí, allà es va fer una reunió que la primera em penso que va ser l'any 54, 55 o 53, una cosa d'aquestes. Llavors aquestes reunions que se'n van dir del Club de Bilderberg era una cosa secreta, una cosa que es feia sense sortir als diaris. I allà es planificava l'economia, la marxa econòmica d'Europa i Estats Units i Canadà. Europa, esclar, Espanya i aquests apèndixs així estranys que té. Però l'Europa és més important. I llavors doncs aquesta gent doncs determinaven, es reunien a l'hora de l'any i determinaven doncs tot el que s'havia de fer durant aquell temps, no? Aquest Club de Bilderberg va anar funcionant fins l'any 76-77, encara avui dia funciona però de manera simbòlica, és una espècie de religió al passat. En realitat, a darrere d'aquest Club de Bilderberg encara hi ha una altra cosa que ara no me'n recordo com se diu, que és un grup que existeix des de finals del segle passat als Estats Units, que doncs dirigeixen tota la vida dels Estats Units, és un grup pràcticament, el grup és públic, és una entitat, és una institució econòmica, que només sembla que són consultius, oi? Però que de fet són els que remenen més i tots els càrrecs importants no es fan sense demanar-los per ni amb ells, etcètera, etcètera. I aleshores, doncs, que tinc inclús l'adreça i tot de Nova York d'aquesta casa, si voleu la foto i tota la façana. Aleshores, doncs, i totes les llistes de totes les personalitats que durant tot aquest tros de segle que portem, doncs, han anat a Estats Units, tots han estat amb el seu vistiplau i tal, entre altres, Nova York, Kissing, aquests temps, no tots han sortit d'allà. Aleshores, aquests van empentar això de Bilderberg. I això de Bilderberg és el primer intent de el que podríem dir de l'internacionalisme capitalista. És el primer intent. Fins ara, recordeu que us havia dit que manava el país
en el qual hi havia la concentració de capital més gran del món. I que per tant doncs, havia sigut doncs, l'imperi germànic en el segle XVIII, en el segle XIX es va traslladar a França, el centre de gravetat, perquè es va acumular més capital. Al final del segle XIX ja estava a Anglaterra i a principis del segle XX van anar traslladant cap als Estats Units. I tota la primera meitat i segona meitat del segle XX, o les terceres parts del segle XX, doncs, ha estat als Estats Units. Però ara comença un moviment, que encara és als Estats Units qui mana. Però comença un moviment que podríem dir-ne que ja no és anar a un altre país. I sempre que un país té la concentració de capital més gran, aquest país fa imperialisme. És a dir, la seva nació, o conjunt de nacions, que és una espècie de supernació, doncs que té els seus costums i les seves coses, allò ho exporta tot arreu perquè es porta el poder econòmic, el poder militar, tot es porta i també es porta, clar, és una nació que oprimeix altres nacions, això és l'imperialisme, l'essència de l'imperialisme que recordeu que va començar amb l'arcat de Babilon, amb el Sargó I d'arcat, amb el primer imperi babilònic, 2400, abans de Jesucrist, 2300, i aquí això és un poc a cosa, i hem passat molts anys així. I sempre hi ha hagut una monotonia terrible amb els imperialismes. Imperialisme esclavisme, amb aquest esclavisme que va canviant en forma de serveis de la guerra, de proletaris i coses així. Aleshores, aquesta monotonia ara es comença a trencar d'una manera molt curiosa. És a dir, quan França tenia el capital més gran era el gran imperialisme colonial francès, després els anglesos, oi? I ara els americans. Però quan diuen que Rússia és imperialista, en cert sentit ho és, perquè com que és un estat molt gros, no? I té una sèrie d'altres estats supeditats, doncs ho és. Però és un imperialisme sui generis, perquè els imperialismes clàssics és una nació molt poderosa que controla nacions pobres i les explota encara més, les esquilma més. I en canvi la funció que fa la Unió Soviètica en el món del que podríem dir-ne l'àrea d'influència seva, l'imperialisme seu o el que sigui, doncs més aviat és aplastar o explotar o esprema més els països més rics, inclús més rics que ella, com són Polònia, com són Txecoslovàquia, com és Hongria, com és l'Alemanya de l'Est, etc. I en canvi doncs ajuda països de tercer món, de tercermundistes, com són la Mongòlia, com va estar molt temps la Xina, com ara és Cuba, com és ara Angola, com és Moçambic, com és Laos, com és Vietnam, com és Cambòria, etc. Entenem què vull dir? I llavors fixeu-vos que per exemple els països de l'Est, les revolucions, és a dir, les explosions contra el poderiu soviètic, contra l'imperialisme soviètic, surten sobretot d'Alemanya de l'Est, de Polònia, de Txecoslovàquia, d'Hongria, que són els països que si no tinguessin el damunt de la Unió Soviètica serien molt més presents i serien molt més rics. I llavors, el que fa la Unió Soviètica, amb això torno a parlar de l'altre dia, que recordeu que intentava justificar d'una manera molt objectiva la Unió Soviètica, encara no m'agrada gens, no? És a dir, fa una cosa que tots sempre hem dit, la justícia social, que és agafar el ric, però el pobre ja que feien serrallonga, no? Aquell lladre que robava els rics i robava els pobres, no? Però quan un ho fa, llavors no ens agrada, sobretot si nosaltres som els rics espoliats, no ens agrada mai, no? I doncs aquesta colla de països més rics, per exemple, Bulgària, no hi ha cap aixecament, perquè Bulgària és un país molt pobre, per això no hi ha aixecament, perquè allà més aviat en res, un benefici, no? I dins de la Unió Soviètica també hi ha fenòmens de centralisme, hi ha fenòmens de gust, és a dir, que moltes coses no es fan per aquest equilibrament, sinó que es fan per aprofitar-se del centralisme soviètic, que sempre passa perquè el gros és menys dels altres, etc. Però, diguem en conjunt, mirant en números grossos, doncs és una operació d'anar esquilmant els rics per anar ajudant els pobres. I per tant, doncs, no és exactament un imperialisme dels clàssics, és una cosa sui generis especial, no? A part que la Unió Soviètica no representa el centre de màxima acumulació de capital, més aviat al revés. És un país que està descapitalitzat, que té molt poc capital per les necessitats que té i per la potència de primeres matèries i d'energies naturals que té, que no estan desenvolupades per falta de capital que els pugui desenvolupar. I per tant és un imperialisme molt estrany. I això que fan els pamfletes i coses d'aquestes, que és igual un imperialisme que l'altre, això són judicis vulgats, fets de qualsevol manera i que no saben dir-ho. O que sí que ho saben, generalment que sí que ho saben, però volen dir-ho d'aquesta manera perquè els convé. Aleshores, l'imperialisme yanqui encara està en tota la seva eufòria, però des de l'any 52-53 va començar un moviment que consistia en fer una espècie de bossa comú de fons, no bossa comú que algú tenia el seu, però el moviment de capital, els plantejaments econòmics, el moviment del mercat de treball, etc., que pogués bellugar-se més, oi? Entre Europa, és a dir, tot l'Occident, no? Tot el que està al voltant de l'Atlàntic de països desenvolupats. Això en plan estrictament capitalista. I es va començar així, és a dir, has de fer un govern de l'Occident desenvolupat a l'ombra.
un govern secret, perquè és un govern que no l'ha anomenat ningú ni res. I allà sobretot remenaven els americans, per tant encara hi havia imperialisme yanqui, però el capital no té pàtria, això ho va dir el Marx i de la Roy, diu que l'obrer tampoc, l'obrer com a obrer, com a persona sí que en té de pàtria, això no ho va dir el Marx, però és cert. Però l'obrer com a obrer no té pàtria, el problema de l'obrer és un problema que és universal. I el problema del capital també és universal. Recordeu quan parlàvem al principi de tot que, a pesar de que els imperialismes són terribles, tenen una cosa que és bona. I aquesta cosa que és bona és el seu universalisme. El capital, si et rendeix més doncs, a la cochinchina, doncs ho fa la cunyà. Avui dia estan passant coses curiosíssimes, per exemple, no sé si és l'Hispano Liberti, no sé quina és, que està copiant una cosa que fan les americanes i que li resulta molt més barat a la mà d'obra de Singapur i de Hong Kong, que no passa d'aquí, o de França, o dels Estats Units. Llavors, doncs, els savis els posen a aquests llocs. I llavors, doncs, resulta que les peces, unes peces de la matèria primera, la treuen del Congo belga, ex-belga, l'Alsaire. Després les van a fabricar a Hong Kong, després les pinten a Mèxic i després les venen, doncs, a Andalusia. I tenen que vull dir, és un merder immens. I això és una planificació de l'economia a escala mundial. Les multinacionals ho estan fent, això. Però, de moment, encara les multinacionals, cada una té la seu principal en el país, en un país determinat. La majoria de multinacionals tenen als Estats Units, hi ha algunes europees, algunes japoneses, etc. No? I, per tant, fan imperialisme, en el sentit que una cosa dels Estats Units, doncs, va, els països i, a més, els rèdits i tots els interessos i tot això va per als Estats Units, i els amos són dels Estats Units i aquests fan el que volen d'allò. Però ja comencen a bellugar-se molt i a planificar una miqueta prescindint dels Estats Units, el que sigui. En el fons, podríem dir que el capital a poc a poc es va alliberant de la dependència amb un estat determinat, amb una nació determinada. I si convé el capital de posar la central a Suïssa en comptes de posar-la a Nova York, la posen a Suïssa, i si els convé posar-la doncs, a l'Àfrica del Sud, la posen a l'Àfrica del Sud. I si a la llarga doncs, es fa més ric de fet a l'Àfrica del Sud que als Estats Units, doncs que se'n passa. És a dir, com que l'important no és ni l'Àfrica del Sud ni als Estats Units, com que el capitalista dels Estats Units el que li importa no són els Estats Units, sinó el seu capital. I és exactament igual que vagi en un lloc com un altre. I a poc es va planetaritzant la cosa, no? I el primer pas va ser aquest. Aquesta gent van arribar a fer coses, jo quasi era a tall d'anècdota, quan estava a la presó me'n vaig assabentar que ningú se n'ha assabentat, llavors no sé si algú de vosaltres se'n va assabentar i no sé si encara n'està assabentat. Doncs l'any 74, penso que va ser la revolució de les claveles, oi que va ser el 74? No ho sabeu exactament vosaltres? Sí, l'any de Marisa Franca, l'any de 75, va ser el 74. Doncs la revolució aquesta, aquell senyor, que ara no recordo com se diu, aquell militar pel monòculo, Espínola. Espínola, doncs va enviar el president de la Lisnave, que és l'empresa més grossa de Portugal de drassanes, de construcció de vaixells, doncs el va enviar a la reunió anual del Club de Bilderberg, que aquell any es feia en un poblet que ara no recordo el nom, de França, tocant a sota Suïssa, que era propietat d'un castell també, que era propietat del baron de Rothschild. No? O sigui que el Rothschild també està amb això, aquest Rothschild, el famós jueu, banquer. Doncs, i allà es feia la reunió anual i es feia amb tal secret que no va sortir en cap diari. El que passa que després més tard es va descobrir això. Aleshores, allà van assistir doncs, el Luns, aquest Luns, aquest que és l'etern secretari general de l'OTAN, i va assistir el Kissinger, i va assistir tota la plana major, tota la plana major d'Europa, i després menys l'Agnelli, que és el president de la Fiat italiana, etc. I aquests van donar el vistiplau a la revolució dels clavells. O sigui, van dir que sí, que estaven d'acord en què es fes, amb les condicions que posava l'Espínola. I l'Espínola va posar unes condicions molt maques, va fer el mateix que va intentar fer l'armada aquí, una miqueta, fer-se servir de, però al revés, és a dir, fer servir l'extrema esquerra per donar el cop per quedar-se a ell. I van determinar, van enviar a Portugal el Carlucci d'ambaixador dels Estats Units, aquest el Carlucci és un senyor que havia matat presidents a Latinoamèrica, que va intervenir amb el Pinochet, i tot el que vulgui, és un bestiota terrible, i actualment és el representant dels Estats Units per tot l'assumpte d'armament a Europa. I havia sigut, i entre mig ha estat també president de la CIA d'Amèrica. O sigui que és una joia que tenim per mi, gran vol. Doncs aquest senyor el van posar allà per vigilar com anessin les coses i sembla que l'Espínola es va amagar a l'ambaixada dels Estats Units sota aquest Carlucci quan el Caetano va veure que ell tot entollava i va voler posar també perquè va veure que ell feia el cop i es va trobar que no podia entrar a l'ambaixada americana. I no solament això, sinó que l'ambaixada americana li va posar al seu servei tot una xarxa de comunicacions que es podia comunicar no solament amb el Brasil sinó fora del Brasil amb una sèrie que tenia destacada per tot arreu. O sigui que imagineu-vos aquestes coses, això no se sap, no se sabia tot això, no? Aleshores, també va demanar permís al Papa, és a dir, el Papa li va dir que sí, que ho trobava molt bé, que ho apoyava,
I també va enviar, 15 dies abans de la revolució, va enviar uns missatgers a tots els principals països d'Europa, i a l'Àfrica del Sud, i Angola, i Moçambic, i els guants, amb una carta, perquè en el moment de la revolució, de la Villa Morena aquella, de la gran de la Villa Morena, sortia aquella cançó, oi, que va sortir com a signe de començament de la revolució aquella, doncs que entreguessin les referents caps d'estat, doncs que s'havia fet el cap d'estat, i posaven una sorpresa així, ja que ens volia escoltar tot organitzat. Després alguns allà a la reunió aquesta de Bilderberg, allà, allà a prop de Suïssa, va dir que l'OTAN els ajudaria. Llavors l'OTAN va organitzar uns exercicis davant de Portugal, que van coincidir exactament amb els dies de la revolució, és a dir, una setmana abans va començar unes operacions navals, llavors tota l'armada portuguesa se'n va anar a participar amb l'OTAN d'aquelles coses. Però el dia abans de la revolució van tornar tots els naus portuguesos, l'altre van quedar a prop per una mica lluny per actuar si fos necessari, i van tornar a entrar, i tota l'armada estava controlada pel camp d'estat també. Llavors tots els camps d'aviació de l'OTAN que estan a Portugal estaven tots amb plens d'avions de l'OTAN, perquè en cas que la revolució no anés bé, doncs ells actuar perquè anés bé. O sigui, aquí hi havia tota l'OTAN a favor del canvi. Era una cosa de por. Tot això estava tot planificat. I com això és un exemple, oi, de com governen aquesta gent. És a dir, aquest deixa a l'ombra, aquest govern a l'ombra antidemocràtic, és a dir, fan el que volen de cada país. El que va passar és que a Portugal se'ls va escapar la cosa de les mans, els coronels joves aquells, els capitans joves, no sé què, eren molt més esquerrans, l'Espínola no tenia prou força, i si no fos per aquesta gent jove que el van ajudar, doncs li hauria escapat la cosa de les mans. I aquesta gent, el ser tan importants i tan decisius, van imposar una sèrie de mesures de tipus socialista que va espantar l'OTAN, va espantar el club de Bilderberg, va espantar tothom. Van les cinc primeres famílies, els van prendre tot, absolutament tot, les grans empreses, els grans bancs, tot això ho van tot nacionalitzar, no van trucar cap multinacional, això no. I va sortir el Mario Suárez, que llavors era molt revolucionari, hi havia aquell, avui estic malament de noms, un general, un d'això molt important, Costa? No, un altre més esquerrà, molt més esquerrà. Sarajevo de Carvalho. El Sarajevo de Carvalho, que se'n va anar a córrer fuita a Cuba per aprendre del Fidel Castro com se fa perquè la cosa es giri del tot, i va girar un plan com el Cuba, no? I aleshores els Estats Units va donar la mala casualitat de que els Estats Units, doncs, de que Rússia estava malament de blat. I els Estats Units va amenaçar que si Portugal es convertia en la Cuba d'Europa, que no donaria blat a Rússia. Llavors Rússia no va ajudar, i al no ajudar la cosa anava tornant enrere, ja torna a estar en paco. Però perquè veieu una miqueta com treballaven aquests del club del Bilderberg. Aquest club de Bilderberg l'any 74, 75, 76 van començar a sortir ja més descarats, més en públic. Però explicaria moltes històries, per exemple, en tot l'assumpte del Carrero Blanco aquí, de la mort d'en Franco, i tot això van intervenir d'una manera molt, molt sèria. Que m'agrada d'explicar. Què? No, voleu dir que val la pena que tenéssim això, no? No, aquí... Aquí, per exemple, una cosa documentada segura i que està publicada i tot, si la voleu veure així, no us diré el llibre o no posa, doncs el del Carrero Blanco, precisament, el Carrero Blanco era el successor del Franco, i el Franco, encara que la gent diuen que va pactar amb els Estats Units, va deixar passar les bases i tot això, des del punt de vista econòmic no. Des del punt de vista econòmic no va deixar els Estats Units entrar tot el que volia. Ho van intentar els Colombos, però el Franco va tornar a tallar i va tornar a quedar la cosa tancada. De tal manera que, amb números grossos, podíem dir que el 80% de l'economia espanyola està en mans espanyoles. En mans de rics, evidentment, però en mans espanyoles. I el mateix passa en França, en Anglaterra, en Alemanya, etc. En canvi, això no passa ni en Canadà ni en Mèxic. Mèxic, doncs, el 80% és dels Estats Units, i a Canadà el 80% és dels Estats Units. Però llavors allà els Estats Units manen, encara que estiguin uns governs titelles, i es fa el que volen els Estats Units. En canvi, Europa els té de respectar més perquè tenen vida pròpia, per dir-ho d'alguna manera, no? I això el Franco era molt llest amb aquest aspecte, bueno, el Franco no era gaire llest, però els que manaven amb ell per darrere, doncs eren prou llestos, és un grup d'unes 150 famílies, que si algú li interessa saber quines són, doncs hi ha uns llibres del Tamames molt interessants, que es diuen els monopolios en Espanya, i allà estan totes posades i totes les influències en totes les empreses, bancs, empreses hidroelèctriques, empreses de condicions, de quantes coses. Doncs allà està tot posat amb els noms de les persones i tot, els monopolios en Espanya. Doncs, aquestes 150 famílies tenen... Què? No, el Carrero Blanco ara ho diré. Doncs aquestes 150 famílies controlen, no sé si és el 60 o el 65% del capital espanyol. I després l'altra resta, fins al 80, ho controlen petit taller. I després l'altre és estranger.
i aquest estranger, la majoria dels Estats Units, directament o a través d'Europa, sobretot a través de Suïssa, que hi ha moltes companyies fantasmes que són dels Estats Units i semblen suïsses, i llavors doncs, el segon estranger que domina capital espanyol són els suïssos, però són suïssos que quasi són nord-americans. Doncs per això Suïssa no entra en el mercat comú, perquè Nord-Amèrica la necessita per les seves operacions particulars. Aleshores, doncs, i d'això en diu la independència de Suïssa. Doncs, estava dient, sí, que per exemple, llavors hi havia com si diguéssim una guerra entre els Estats Units i Espanya per dominar Espanya. Els Estats Units estaven tics amb Franco i d'aquesta oligarquia espanyola. I aleshores van veure que el Franco estava preparant el Carrer Blanco, que era la successió seva i que era de la mateixa línia, i ells volien que això canviés. Aleshores van usar tots els mitjans, hagut i per haver, va córrer un trasto que en deia, no sé si algú se'n va encontrar un lloc, un iate, que es deia l'Apolo, no recordava, però llegit a tots els diaris sortia que l'Apolo s'havia vist quan la revolució esclavista estava davant de Lisboa o a les Açores, no sé on. I després quan va crear estava tot durant-se d'aquí al carrer o dintre del Franco i tal, estava a la Galícia, a Canàries o tal i qual. Llavors aquest iot doncs feien una espècie, una cosa divertidíssima, això s'havia de llegir molt entre línies, però era un trasto que allà es feien cursets per formació de dirigents, sobretot dirigents d'empresa i coses d'aquest, i anaven, cridaven gent espanyola i gratuïtament els feien el curset allà. No, i un curset que servia per anar preparant tota una sèrie de dirigents que dirigissin Espanya segons el gust d'aquests senyors dels Estats Units, però era una cosa secreta. I llavors, a més, els sòtanos dels soterranis del barco era un centre d'emissores sofisticadíssimes i tal igual, que avisaven de coses i coses que passaven per dintre i policies que tenien comprats i moltes coses, algunes de les quals ara us explicaré alguna. No? O sigui que era un tast per medir d'aquests barcos que hi tres en el món, un al voltant d'aquí d'Espanya i de Portugal i tot això, un altre que estava al Mig Orient i un altre que estava al Extrem Orient. I jo tinc totes les dades de tot això, vull dir que això és una cosa ben segura i ben certa. Bueno, però aquest vaixell tenia molts problemes, doncs els ports i tot arreu, també, gent que els va clitxar, i que no els va desembarcar, un alcalde i gent espanyolista, no? Que ho saben, hi havia un senyor que tampoc recordo el nom, que és un periodista famós, que parlava sempre dels temes de l'ETA. Bueno, aquest periodista doncs, és franquista, i aquest doncs, va descobrir tot això. Va descobrir perquè era franquista, no? I hi havia una guerra entre aquests poders interessos. Aquesta guerra, que ara us estic explicant, és molt més important que la guerra que tothom coneix entre la dreta i l'esquerra. I aquí a Espanya diuen que quan va caure Franco va ser gràcies a les grans manifestacions per l'amnistia. Tota aquesta guerra de l'esquerra, diríem, o almenys de l'oposició antifranquista, de tipus que diem democràtic i tal i qual, doncs això era petit comparat amb la pressió que feien els Estats Units perquè caigués en Franco. Perquè els Estats Units, a partir d'un moment determinat, que va ser, no sé quan va ser, no recordo exactament, però va ser cap a l'any, no sé quin president hi havia als Estats Units, però va haver un canvi de política molt important cap a l'any 73, 74, 75, encara en parlarem, ara anem a parlar-ne, perquè el 71 hi ha això que us he dit de la pèrdua de la convertibilitat de l'or amb el dòlar. I l'any 73 hi ha una altra cosa que ara us l'explicaré, que és en diu la trilateral. Doncs aquest any hi ha un canvi de política mundial i abandonen el Tao Ki, que era el dictador de Vietnam, i Vietnam es perd. Abandonen el de Formosa, el Chiang Kai-shek aquell, i aquell d'això. Abandonen el Caetano, que era el successor de l'Oliveira Salazar de Portugal. Van abandonar uns turcs que a Turquia ja han hagut uns bons cops de militars, ja van jugar amb el tercer pel quart. Doncs sí, també el van abandonar, i els coronels grecs, etc. Hi ha tota una colla de dictadures que els estranys decideixen suprimir-les i implantar un occidentalisme amb rostre humà, per dir-ho d'alguna manera, no? I llavors doncs, també el Franco destrobava. Però tot això és el que es diu per fora, però l'important era que estaven intentant fer aquesta espècie de mundialisme econòmic, que ara ja us ho explicaré amb més detall. Bueno, Xile se'ls va escapar perquè la llenda es va passar de rosca, ja anava a convertir Xile en una nova Cuba. I aleshores van veure obligats a fer-ho, però va ser una mica més tard. Com va ser el Xile? Recordeu quin any va ser? No, més tard no va ser abans. Va ser el 73, 72, 73. Sí. Però és que això, a més, no ho va fer l'administració nord-americana. Això és una cosa particular de l'ITT i de l'Anaconda. És a dir, dues grans multinacionals, que són l'ITT i l'Anaconda, van veure que les mesures que prenia la gent eren fatals per elles. Llavors, elles van pagar particularment la revolució de Xile. I Xile va estar, és a dir, l'administració nord-americana va estar en contra del Pinochet, però molt, perquè no li convenia. Però vaja, hi ha petites coses en contra, però és perquè allà la cosa se'ls escapava del mar, entens? Vull dir, per l'extrem contrari. Es va passar del tot, pel seu gust, perquè no sé si recordeu que van nacionalitzar les mines més importants de coure del món, que són les d'allà d'Antofagasta i de Inca, que hi ha part del nord de Xile, que són les mines més grans del món de coure,
i que la multinacional Anaconda tenia el monopoli. Llavors, ho van nacionalitzar tot i l'Anaconda es va quedar sense res. I això massa greu. Sí, també va nacionalitzar tota la junta de telefònica, és el que té. I llavors, doncs, es fa, no li diré, esclar, no sap res. No era tan important, però vaja, però també ho era. I aleshores, a més, va un mal exemple, les repúbliques americanes. Per tant, allà es van veure obligats a fer-ho. Però en conjunt, la política general va ser d'abandonar. És quan també es va entrar en tractes amb la Xina comunista, que això ja us explicaré més la cosa, però ara deixem-ho això. Això deixem-ho que us explicaré una mica més després. Tal que aquí, o potser expliquem-ho ara, perquè llavors els efectes es veuen segons les causes. No sé si és interessant això. Potser sí, potser expliquem primer la causa i expliquem els efectes. La causa és que del club del Bilderberg es passa una escalada més gran amb la trilateral, que es funda l'any 73. I la trilateral és una unió de lo que hi havia del club de la gent del club del Bilderberg, que el principal de tots, ara recordo, és el Rockefeller. El principal, no era el Foster Dolls, que també hi era, sinó el Rockefeller. Que és l'amo del Chase Manhattan Bank, que és el banc més gran del món. Està a Nova York, que és el més gran del món. Doncs aquest senyor, i a més ell tampoc no és pas tampoc la primera figura, ell té a darrere uns senyors que són grisos, que són molt més savis que ell, bastant d'un dret al Rockefeller. Doncs aquests senyors van decidir que fer entrar el Japó, això. Perquè el Japó tenia un desenvolupament tan gros, que se l'ha de ficar dintre de l'olla per controlar-lo. I aleshores se'n diuen la trilateral, que vol dir Amèrica, Europa i Orient. Sobretot Japó, però també una mica Austràlia i altres, no? Llavors així es munta l'autèntic, diríem, govern mundial. I és un govern totalment antidemocràtic, perquè no l'ha nomenat ningú de nosaltres, ni l'ha votat ningú. I està manant a tot el món i ho fan en secret. Aquesta trilateral, de tota manera, van ser més descarats i moltes coses ja es van saber de seguida. Sobretot l'any 76 o 77 ja se sabia, inclús van invitar gent espanyola quan veia el canvi, etc. I entre altres hi havia la trilateral els Ries Fargues, i tota una colla de madrilenys. I el Ries Fargues ara no ho és perquè no es pot ser de la trilateral i està en exercici de govern. I com que ara és el govern de la Generalitat, els tenim una de baix, però és igual, hi ha enviat una altra. No sé qui és, però vaja. Doncs hi és. I aleshores, doncs, aquesta trilateral, la seva... Fixeu-vos que això és interessant d'entendre per entendre tot el que està passant ara. És a dir, aquesta trilateral, la seva finalitat és aconseguir un mercat comú mundial. O sigui, acabo d'Europa, que no acaba de ser mai, del tot, perquè els Estats Units no deixen que sigui, del tot. No volen que es tanqui Europa en competència per tenir tot, que volen és que... un mercat comú mundial. Això és la finalitat principal de la trilateral. Això és el que us dic, que és el capitalisme, és l'internacionalisme capitalista. Una cosa és que una nació domini les altres, que és el que passava als Estats Units fins ara, i una altra cosa és un internacionalisme capitalista que sigui igual que una operació es faci als Estats Units, que es faci al Japó, que el capitalista sigui una multinacional, pot estar composta d'accionistes que un estigui al Japó, l'altre l'ha fet l'altre i l'altre allà, m'entenem que vull dir, joc lliure, joc total. De fet això, mirat no des del punt de vista capitalista, sinó des del punt de vista universalista o internacionalista, és bo. Jo sempre he dit que l'economia no anirà bé fins que es planifiqui o es plantegi a escala mundial. Perquè com que els recursos són desiguals i les necessitats són desiguals, si es tanquen en àrees petites, uns creixen més i altres van malament. I si és que no es plantegi globalment, que a més és una de les bases de la meva hipòtesi de treball que us vaig dir des del principi del número 9, de que la humanitat camina cap a una conjunció. La manera no és estable si no és mundial. És a dir, si no fa algunes coses, no totes, i en concret les coses econòmiques, no les planifica a escala mundial. Aleshores aquesta gent no està fent per pels seus interessos. És a dir, el dolent és que ho fan per uns interessos particulars. Però el bo és que estan obrint portes perquè es faci mundialment. Què representa un mercat comú mundial? Representa primer que el mercat sigui mundial. És a dir, que es pugui comprar i vendre lliurement. O sigui, és el lliure camisme clàssic. No sé si sabeu que últimament s'han donat els premis Nobel a tota una colla de lliure, del neoliberalisme que parla. Es parla del neoliberalisme econòmic. És a dir, fins fa poc, el capitalisme havia evolucionat cap a monopolis, cap a coses tancades, cap a pactes bilaterals entre les altres, cap a tancaments a l'àrea econòmica europea, mantenir l'àrea econòmica latinoamericana, l'àrea econòmica africana, i posar arancels entre unes i les altres, i tot això és antiliberal. El liberalisme, el lliure camisme, és contrari als proteccionismes. Llavors aquesta gent promociona que desapareguin els proteccionismes i que tot sigui lliure canvista. És a dir, que es pugui circular la mercaderia sense cap trava per cap lloc. En el fons que desapareguin les fronteres, que desapareguin les aduanes, és a dir, que això és el mundialisme, no? El plantejament mundialista de l'economia. És a dir, primer que tot, que el mercat sigui totalment lliure, una. I per tant que no hi hagi barreres, segons salàries, barreres aduaneres i coses d'aquest tipus. I que per tant desapareguin tots els proteccionismes, cosa que està venint d'aconseguir-se encara.
Segona cosa, que també hi hagi moviment lliure de capital. És a dir, que els capitals també puguin circular tot el que vulguin, que no es concentrin en un lloc o en un altre, sinó que tinguin una mobilitat total. Tercera cosa, la mobilitat total del mercat de treball, que representa que un obrer de la Barceloneta, si no té feina, que es pot anar a Xile, o anar-se'n a Noruega, o anar-se'n on sigui a treballar. Per tant, el trassegament de personal humà a tota pastilla local és una terrible desgràcia. Després, la lliure circulació dels invents utilitaris, també pel mateix, etcètera, no? Vull dir que hi hagi una permeabilitat total. Això, una de les coses que impedeix més això és els estatismes. És a dir, els estats heredats, que venen dels segles XVII, XVII, XVIII i XIX, aquests estats doncs, tendeixen a tancar-se i fer unes unitats productives que són els estats. Recordeu? Que us vaig posar un esquema aquí molt complicat amb tot de fletxes, que encara que cada empresari es pensa que ell és amo de la seva empresa està submergida dintre d'un estat que té uns mecanismes que fan fer el que volen a totes les unitats internes. I recordeu, per exemple, que l'estat només canvia el tipus d'índex de descompte de les lletres i a tots els empresaris poden anar de cul o poden saltar d'algun temps. Enteneu no, que vull dir? És a dir, que hi ha uns sistemes des de l'estat que controla la iniciativa privada de les empreses, i han deixat de ser privades i d'iniciativa privada, perquè l'Estat els controla. Això, no sé si ho vaig explicar una mica, ho vau entendre una mica, això. Que l'Estat, per exemple, posant uns impostos determinats, doncs se t'aporta els beneficis de les empreses. Enteneu què vull dir? L'Estat té unes reguladores, unes coses, que regulen, i llavors un sector punt se'n va a terra si l'Estat fa una tonteria, o un sector puja molt, o tot l'economia se'n va avall, o tot l'economia puja, pot aconseguir pujar o baixar la inflació, el qual vol dir que tot l'Estat com a conjunt és com una espècie de superempresa del qual les empreses no són totalment autònomes sinó que estan submergides amb allò lligades. Suposo que sabeu que les empreses no poden comerciar amb l'exterior lliurement, que han de declarar a l'Estat les entrades, les sortides, les divises, etcètera. No es poden quedar les divises, les han de convertir en moneda nacional i l'Estat es queda les divises i viceversa, han de pagar fora, han de demanar permís a veure si l'Estat té divises per ells. Enteneu, no? Vull dir, totes aquestes històries. I tot això són controls de les empreses que fa que no siguin independents. I llavors l'Estat és com una superempresa i el control d'aquesta economia és el que tradicionalment se'n deia l'economia política. El segle XIX va preocupar molt la gent sobre l'economia política. El Marx té llibres sobre l'economia política i d'altres també. Però el que es fa precisament és l'Estat mundial, l'Estat econòmic mundial i per tant l'empresa econòmica mundial. I això és el que busquen els de l'equilateral. Entenem que els que som de formació humanística tenim tendència sempre a veure dimanis per tot arreu i intencions malèvoles, no. Això és una situació econòmica. Després vindran les conseqüències polítiques i tal, no? Però de moment estem a un nivell econòmic i van per això i per res més. No els importa ni el diable, ells van fer el seu camí i s'ha acabat. Aleshores, esclar, els estats sobretot a través dels arancels i a través dels impostos doncs impedeixen la lliure circulació. Doncs bé, la trilateral va contra els estats. A no ser que l'Estat hi estigui d'acord. Per exemple, com que la trilateral està promocionada pels Estats Units, els Estats Units hi estan d'acord. Això no treu que de vegades per interessos nord-americans tornen a posar arancels, tornen a posar proteccionisme, el que sigui. Avui dia hi ha una espècie de lluita entre la solució de cada estat pel seu compte i aquesta solució mundial. Aquesta solució mundial, per evitar aquestes arancels i aquestes coses, doncs, diu que l'Estat no s'hi fiqui en els temes econòmics, que és el mateix que deien els liberals antics, el LSPC, el LSF, que deien ells, que l'Estat quan menys intervingui millor i que tothom pugui fer el que vulgui. Perquè ells ja ho controlen des de dalt tot, s'entén, entenem què vull dir. És a dir, les funcions que feia l'Estat de control d'inflació, de control de tal, d'exportacions, d'importacions, d'aquestes coses, això ara es tracta de fer-ho planificat mundialment. Per exemple, Catalunya està classificada per l'equilateral, és diuen zona econòmica industrial de tercera. Em penso que ja us ho vaig dir, és així. I que llavors li donen les indústries brutes, les coses que són, gasten molta energia, molt poca mà d'obra, que no tenen grans rendiments perquè són necessaris per altres coses, i s'aplomia cap aquí, etc. Cada l'estat va fer les seves distribucions del món, i que està prescindint completament dels estats. Llavors els interessa que els estats no els facin la punyeta. I llavors aquí ve la cosa que costa d'entendre la gent. La trilateral de vegades es torna a veure, sobretot a partir del fracàs del Carter, perquè al principi la trilateral que va voler és posar estats democràtics. I com que són estats democràtics, liberals, les dictadures tendeixen a fer autosuficiència econòmica. Això és claríssim, és el que va fer Franco. Doncs totes les dictadures, dretes, feixistes i tal, el Hitler va ser de les persones més descarades en aquest aspecte. Va obligar a una autarquia total d'Alemanya.
que era trencat tots els monopolis mundials, totes les multinacionals, etc, etc. El Sar de Rússia va fer el mateix, us vaig explicar, penso, que les diferents guerres contra Rússia les havien anat enviant les multinacionals del petroli americanes. La guerra japonesa, russo-japonesa, la primera guerra mundial, la segona guerra mundial, estava planificada des de les petroleres nord-americanes per trencar el monopoli de Rússia, del petroli de Bakú, sobretot, i d'altres petrolis. Aquí, per exemple, a Espanya, des de principis de segle i d'una manera més forta, des del Primo de Rivera, hi ha el monopoli de la Camsa. Això no ho poden suportar les multinacionals. A França no hi és, tu vas a França amb el cotxe i a cada gasolinera trobes doncs, una multinacional diferent, la ESO, la Exxon, la Natal, la Elf, la Sabandos, el Fichan, no? En canvi aquí tot és el mateix, no? Doncs això no ho poden suportar, aquestes illes econòmiques. I aleshores resulta que al temps del Carter, aquesta multinacional va fomentar treure les dictadures aquestes de dretes, i fixeu-vos, dictadures de dretes, que això encara s'hauria d'analitzar perquè hi ha el feixisme.